Doncs Antibiografia és una exposició que reuneix treballs d'artistes tant nacionals com internacionals que plantegen posicions dissidents respecte a la noció d'autobiografia i d'autoretrat. És una exposició que en la nostra contemporaneïtat, en la qual hi ha com una gran abundància d'expressions que constaten doncs, el jo, l'estat del jo, les activitats que fem, el relat de la pròpia vida d'una manera com regular, sobretot a les xarxes, doncs qüestiona una mica aquestes posicions a través de plantejaments que ofereixen resistència a la cultura de la imatge, a la cultura del selfie i que treballen amb aspectes més relacionats amb el que podrien ser posicions des d'iconoclastes o més vinculades a un treball sutil o d'ocultació o de formes de treballar i d'aproximar-se a la visualitat i a la imatge, que, com deien, són dissidents i ofereixen com un cert espai de resistència. Hi ha una frase de Roland Barthes que d'alguna manera ressona en el que és tot el plantejament curatorial, que diu que la vida privada és aquella part o aquella zona de l'espai i el temps en què no som una imatge. I crec que molts dels treballs reunits reflexionen sobre aquest posicionament